La quarta edició de la Fira de la Ciència i la Tècnica ha obert les portes aquest dilluns i durant tot el matí aquest recinte s'ha omplert d'estudiants de primer i segon d'ESO que ha tingut l'oportunitat de descobrir que la ciència és molt més que una assignatura. Aquí dins hem posat dues xiringues d'hidrogen i una d'oxigen. Es produeix una xispa quan pitjam el botó i es coet, es bòtil, se'n van fora, es produeix una combustió, junten aquests dos gasos i explota. Tot per explicar que l'hidrogen és un combustible net que no contamina, no com el diòxid de sofre que quan es crema es converteix en un gas molt contaminant i que ha embusteït aquestes lletugues en qüestió de minuts. Per això passa de ser una lletuga molt bonica a una que està morta. I nosaltres, si respiréssim aquest gas, també ens moriríem. Projectes de robòtica o navegació sostenible fins a experiments d'hidròlisi, reactius químics o magnetisme. Si un objecte que és més positiu està en contacte amb un de més negatiu, hi haurà atracció. I han estat mesos els alumnes preparant, intentant, fallant, que és el que passa també en els experiments científics. I ha explicat pels alumnes que s'han convertit en mestres per un dia. Nosaltres avui venim a explicar, a ensenyar. L'any passat vam venir d'espectadors a veure i jo m'ho vaig passar molt bé, perquè hi ha projectes molt currats i molt xulos. M'han prestat el trimestre, però bueno, està molt de gust. Hem tingut bastants de problemes, però ho hem sabut solucionar tot bastant bé. En total, més de 1.000 alumnes visitaran la fira i qui sap si els despertarà la vocació de convertir-se en grans científics.